Ens trobem encara a la muntanya de Masgranell, a Moja, a la serralada litoral catalana, però ara, en comptes d'estar al fons, ens trobem més aviat al de la cresta, del de la Carena, un terreny molt rocallós, on hi ha una roca mare calcària, i vull que veieu aquí l'evolució d'aquesta roca mare fins a una garriga, on l'espècie dominant és el garrig, i d'aquí cap a un bosc d'alzines més baix que el que hem vist abans, no tan selvàtic, que en diem carrascar. D'acord? En aquest cas veureu com no sempre el pi participa en l'associació forestal, sinó que pot tenir un paper menys rellevant i que els que tenen un paper rellevant són els arbustos. Veieu aquí com les alzines, tot i que hi ha algun pi també, la majoria és garrig i alzina de raça carrasca. I també, com en el cas de la pineda que us he ensenyat abans, el garrig proporciona la sombra i la protecció perquè pugui evolucionar l'alzina carrasca. Com veieu, com us deia, es tracta d'un bosc més baix, més adaptat a la sequera, que no pas el típic alzinar català. D'acord? El carrascar és un alzinar ibèric adaptat a una condició molt més extrema. Podeu veure aquí com les alzines joves van sortint dintre d'aquesta vella garriga. El garrig i l'alzina carrasca, com sabeu, tots dos són parents. Es tracta de fagàcies del gènere Quercus. Aquí tenim un garrig. Per distingir-ho, és un bon truc mirar les fulles, mirar davant i darrere de les fulles. Veuré que són verdes i brillants per totes les dues bandes, mentre que l'alzina és més blanca per darrere. Doncs com veieu, veiem aquí una evolució completa. Mireu, en aquest petit tros es pot veure l'evolució completa de la successió forestal en aquesta classe de terrenys. Tenim aquí la terra nua, tenim aquí petites plantes de mida molt petita que colonitzen aquesta terra nua i comencen a formar un sòl a sobre. Fins i tot la molsa hi participa. Després passem una brolla arbustiva, romaní, farigola, molt típica de les zones calcàries. També tenim l'aulaga, com sempre, la verminosa. Després passem al garrig. I del garrig directament, sense passar per pi, perquè el garrig ja fa una massa molt espessa on el pi no pot germinar, passem a l'alzina de carrasques, un carrascar. En aquest cas és un carrascar de tipus litoral que conté, doncs ja ho he vist, moltes espècies pròpies del litoral català. Termòfiles, espècies pròpies de llocs calents. Doncs ja veieu, si voleu que hi hagi bosc, sembreu aglans. No només a les pinedes, també a les màquies arbustives.